Els representants del govern a les Terres de l'Ebre s'han mostrat partidaris de reaprofitar tres dels 12 pous que està previst construir a Vinallop dintre del projecte de descontaminació del pantà de Flix. La seva idea és que aquests pous es puguin utilitzar per garantir el subministrament d'aigua a les empreses del polígon Catalunya Sud. Així mateix han negat que els pous puguin servir per reforçar el minitransvasament a Tarragona. El delegat del govern a les Terres de l'Ebre, Lluís Salvador, acompanyat del responsable d'acció territorial del Departament de Política Territorial i Obres Públiques, Antoni Sabater, i el director dels Serveis Territorials de Medi Ambient i Habitatge, Víctor Gimeno, ha afirmat que el govern català comparteix la decisió del govern estatal de fer una parada tècnica en el procés per a la construcció dels pous d'emergència de Vinallop per tal de donar més temps al diàleg amb els propietaris afectats i fer un esforç de transparència, però ha demanat que aquest diàleg es faci amb diligència perquè una actuació com la de la descontaminació de l'embassament no es pot demorar perquè ens exposem a un risc important. Arran dels conflictes apareguts sobre la primera fase d'aquest projecte de neteja de l'embassament de Flix, que com sabeu són el tema dels pous de Vinallop, compartim la decisió de l'Estat de fer esta parada tècnica per donar més temps, destinar més temps, invertir més temps en el diàleg, en informar adequadament als propietaris, de donar més temps i més esforç a la transparència a lo que és l'execució d'estos pous, però no obstant també compartim en l'Estat la necessitat de que aquest procés de diàleg, de transparència, de participació se faci en diligència, se faci en un temps prudent i un temps relativament ràpid, perquè com he comentat al principi de l'exposició d'aquest punt, l'actuació de Flix no se pot demorar. L'actuació de Flix és absolutament prioritària per a les Terres de l'Ebre, donat que temps que passa que estem sense resoldre el problema, temps que estem expostos com a territori a un risc relativament important que tenim damunt del riu Ebre. Per la seva banda, Gimeno ha negat que aquests pous s'acabin utilitzant per reforçar el minitransvasament a Tarragona, tot apuntant que el Consorci d'Aigües de Tarragona no es pot endur més aigua amb les instal·lacions que disposa i que en un any es posarà en marxa la connexió amb la desaladora de Cunit. Si nosaltres decidim fer una utilització parcial d'aquests pous i podem negociar-ho amb el Ministeri i podem arribar a un acord amb el Ministeri, aquesta seria l'única forma en la que en això se li podria donar un ús. No des d'aquí ni es preveu ni es consentirà anar a fer maniobres estranyes de cara a altres territoris. I aclareixo una qüestió. L'administració nostra sí que tenim una part important en un consorci que genera alguns ressalts, el CAT. El CAT s'endú l'aigua que es pot endur d'acord amb les instal·lacions que té i no se'n pot endur més. És a dir, hauria de ser tot un projecte nou i tota una ampliació de concessions i tota una sèrie de noves construccions que ni estan plantejades, ni les volen, ni les necessiten, ni es faran. Entre altres coses perquè d'aquí un any hi haurà la connexió de la desaladora de Cunit, Cubelles, a la xarxa. En la mateixa línia s'ha pronunciat Sabater, qui ha afirmat que seria impensable que tenint aigua al territori no s'utilitza per al seu propi desenvolupament i ha demanat que no es jugui a la confusió. Però seria impensable de que perdéssim el temps ficant en dubte de que tenint aigua, aquesta aigua no la poguéssim utilitzar pel nostre territori, pel nostre desenvolupament, no perquè se'n vagi. No juguéssim en el mar de la confusió, perquè estem en uns moments decisius. Si una inversió que costa molts diners, com és fer aquests pous, no cal que els clausurin. Nosaltres el que diem és que, atès que necessitem aigua, que aquests pous després reverteixin en interès del territori. Així les coses, Salvador ha deixat clar que els representants del govern a l'Ebre aposten pel reaprofitament d'un màxim de 3 pous dels que es construiran a Vinallop per garantir el subministrament al polígon Catalunya Sud. En aquest sentit, Salvador ha dit que tot i tenir el riu més cabalós del país, el territori no té concessions d'aigua i que es volen recursos per fer de l'Ebre un territori competitiu. Segons ha avançat, la idea és aportar al Catalunya Sud uns 300 litres per segon en els propers anys per garantir l'abastament d'aigua a les empreses, per a la qual cosa es planteja la possibilitat de salvar 2 o 3 pous, ja que cadascun té uns 150 litres per hora de capacitat. Volem que el Catalunya Sud tingui una gran dotació d'aigua. Les inversions industrials que tenim damunt de la taula en aquests moments ens demanden 300 litres per segon.
I aquestes necessitats les cobrirem fent pous, òbviament. I hem de fer diverses, estem estudiant diverses alternatives. L'ACA està estudiant diverses alternatives per a poder aportar aquestes quantitats d'aigua. Una alternativa són aquests pous, n'hi ha d'altres. El que plantegem en tota la lògica del món és estudiar les diverses alternatives que tenim damunt de la taula. En el cas concret dels 12 pous que es plantegen en aquesta zona, cada pou se'n va cap als 100 litres, si no recordo malament, que en 150 en 2-3 pous d'aquestes, que els altres, si volen, els clausuri, en l'estat que els tanque, però que queden uns quants per a disposició, per a ús i per a desenvolupament de les Terres de l'Ebre. D'altra banda, la delegació del govern a les Terres de l'Ebre ha presentat els pressupostos de la Generalitat per al 2009 al territori, que xifren en 218,5 milions d'euros la inversió. Les infraestructures viàries, els regadius del Xarta Sen i la Terra Alta són els que compten amb les partides més elevades. Així, el pont entre Sant Jaume d'Enveja i Deltebre s'emporta 16,5 milions d'euros, la carretera entre Horta i Xarta 23 milions d'euros, la carretera d'Ulldecona a Vinallop 20,5 milions d'euros i la carretera entre Batea i Aragó 2,2 milions d'euros. Pel que fa a regadius, el rec de la Terra Alta s'emporta 14,3 milions d'euros, el rec del Xarta Sénia 21,7, el rec Aldea Camarles 3,7 i el rec de suport d'Escó 4,7 milions d'euros. També es destinen 10 milions al campus de la URB a les Terres de l'Ebre, 3,9 al polígon Catalunya Sud Mercaderies, 6,8 al polígon Les Campusines o 2,9 al polígon El Molló. Entre les obres més destacades també hi ha una partida de 10,6 milions d'euros per a comissaries dels Mossos d'Esquadra, 2 milions per a la residència de gent gran de Flix o 2,3 milions per a diferents arxius històrics comarcals. El delegat del govern ha destacat que aquests comptes mantenen l'important esforç inversor al territori i ha fet una crida perquè es finalitzen projectes durant aquest any 2009 per tal de poder tenir uns bons pressupostos de cara a l'any següent. La reflexió és de que en aquests pressupostos se manté l'important esforç inversor que el govern de Catalunya ve fent aquests últims anys al nostre territori i de cara al 2009 es aconsegueix mantenir un nivell d'inversions molt elevat. I la reflexió que fem també tots els anys, l'important per aconseguir els pressupostos per l'any que ve siguin per al 2010, per aconseguir que per al 2010 tenir uns molt bons pressupostos, el que hem d'aconseguir és tenir projectes acabats perquè quan haguéssim de confeccionar els pressupostos del 2010 ja que estiguen les actuacions prou madures com per a que puguem tenir projectes en cartera per a poder incorporar a nivell pressupostari. Per tant, la feina important és la del dia a dia, d'anar madurant projectes. Quan al nivell d'execució de les 15 actuacions més destacades previstes en el pressupost del 2008, Salvador ha detallat que s'han executat 112,18 milions d'euros dels 124,2 previstos inicialment en els comptes.